Bé, doncs, jo voldria començar la nostra trobada d'avui amb una petita anècdota personal que podria semblar mentida si no fos veritat. Fa uns dies jo anava al metro i davant tenia un noi que estava llegint un llibre i s'estava partint de riure, estava rient molt. I ja sabeu que el riure és molt contagiós, o sigui que a mi també em venien ganes de riure i sobretot jo volia saber quin llibre estava llegint. I quan jo ja estava a punt de baixar, vaig fer un gest molt indiscret, jo crec que ell se'n va adonar perquè em vaig gairebé tirar damunt seu per veure quin llibre tenia a les mans, i resulta que el llibre que tenia a les mans es deia William Shakespeare, Tragèdies. Clar, realment és un xoc. Què tenen les tragèdies de Shakespeare perquè el lector rigui d'aquesta manera? I es veu que sí, o sigui, després hi he estat pensant i he recordat la meva pròpia lectura de les grans tragèdies de Shakespeare i efectivament tenen una cosa sorprenent, que és una barreja precisament dels elements dramàtics, foscos, tenebrosos i escenes còmiques, escenes divertides, que en les tragèdies de Shakespeare actuen com a interludis, com a, diguéssim, entre actes, entre grans moments dramàtics i tenebrosos. Si recordeu Hamlet, per exemple, no? En Hamlet tot acaba malament, tothom mor, com sol passar a les tragèdies. Però perquè l'acció no es faci tan monòtona, hi ha moments divertits, hi ha moments còmics. Per exemple, quan surten uns enterramorts, no? Que dius ja és un ofici tètric en si mateix, però són uns enterramorts molt alegres. Que canten unes cançonetes frívoles mentre enterren la gent. I clar, són aquests moments, no sé si dir-ne còmics o tragicòmics, que espongen d'alguna manera la foscor de la tragèdia. I això passa en el Hamlet, també passa en el Rei Lear, no? Que també és un relat molt trist, no? d'un pare que es baralla amb la seva filla més estimada i que la maltracta i que acaba boig. Dins d'aquesta història tan trista i dramàtica també hi ha elements d'humor, hi ha elements còmics. Per exemple, quan surt el bufó del Rei Lear, que li explica acudits i li diu coses desvergonyides que cap altra persona no s'atreviria a dir-li al rei, només al bufó. Bé, doncs, per què hem començat? Sí, bé, així, no? Per què hem començat parlant de Shakespeare en aquesta xerrada que teòricament és sobre Dostoyevsky? Doncs per la senzilla raó que Shakespeare era el gran model de Dostoyevsky. Era l'escriptor que més admirava, era l'escriptor al qual més es volia assemblar. Així com Tolstoi tenia com a model Homer, o almenys ell mateix deia que volia que les seves grans novel·les, com ara Guerra i Pau i Anna Karènina, s'assemblessin a la Ilíada i l'Odissea, tinguessin la magnitud dels grans poemes homèrics, el que buscava Dostoyevsky era que les seves novel·les s'assemblessin a les grans tragèdies de Shakespeare. Per tant, una cosa que agafa Dostoyevsky com a bon deixeble de Shakespeare és aquesta barreja del sentit del drama i el sentit de l'humor, que estan perfectament equilibrats. Si comptem les escenes dramàtiques i les escenes humorístiques a les seves novel·les, segurament en sortiran més escenes dramàtiques, però les escenes d'humor, encara que siguin poques, però tenen molt d'impacte, perquè el lector no se les espera, perquè a vegades Dostoyevsky les col·loca precisament en el moment més, que més ens fa esperar el desenvolupament de la trama i el desenllaç, en el moment més inesperat, per allargar la tensió, per donar més força a l'argument que està en un punt àlgid, col·loca una escena còmica. I fa servir l'humor com una mena de bisturí, com una mena de bisturí que li permet incidir en les capes més profundes de la realitat i també de la naturalesa humana. El costat humorístic de Dostoyevsky és potser menys conegut, menys estudiat, no? Menys comentat que no pas la seva capacitat d'explorar el costat fosc del cor humà, no? Que és, diguéssim, la capacitat per la qual se'l coneix més.
però no podem llegir només la part fosca d'Dostoievski. Per gaudir més de la part fosca d'Dostoievski hem d'entendre també la part més lúdica, la part més picaresca, la part més còmica, que sempre hi és. Ara en parlarem d'una manera més detallada, però per resumir aquesta petita introducció podem dir que aquella vella dita, no?, que a tots ens sona, que del sublim al ridícul només hi ha un pas, aquesta vella dita sembla que ens la trobem entre línies de molts monòlegs que fan els personatges dostoievskians. No? En les novel·les dostoievskianes ens trobem tot sovint diàlegs de personatges, però diàlegs que estan constituïts per monòlegs. No? Potser més que diàlegs són lluites de monòlegs. No? Són personatges que s'expressen llargament, d'una manera impulsiva, d'una manera vehement, i a vegades darrere d'aquesta vehemència tràgica hi ha un punt ridícul o hi ha un punt divertit malgrat ells mateixos, no? Involuntàriament divertit. O hi ha un punt còmic, o hi ha un punt patètic, no? Però en el patètic també hi ha un element del riure. Bé, parlarem de tot això agafant exemples d'obres concretes. Jo, una obra amb la qual he hagut d'enfrontar-me a fons últimament és El doble. És la segona novel·la d'Dostoievski escrita just després de la primera, que és Pobres, no? Ara ha sortit una nova traducció d'una novel·la que potser coneixeu amb el títol de Pobre gent, o Les pobres gents, o Pobres gentes. Ara ha sortit amb nova traducció catalana del Miquel Cabal amb el títol de Pobres, publicada a Cal Carrer. Doncs bé, aquesta és la primera novel·la que consagra Dostoievski com a escriptor i la segona, publicada el mateix any, és El doble, que no té res a veure amb la primera. La primera obra, Pobres, és una novel·la sentimental i una novel·la social. En canvi, El doble és una novel·la que no és tan fàcil de definir, que s'escapa a les classificacions, perquè barreja molts elements. Què fa Dostoievski en El doble? Doncs subverteix un mite, per començar, que no és poc. El mite del doble, el doble com a personatge folclòric, com a personatge mitològic, existeix en moltes tradicions, no? És un personatge que ve de la tradició germànica. I segons les llegendes germàniques tradicionals, si un veu el seu doble, és un mal senyal, vol dir que està destinat a morir al cap de poc. És a dir, si tu et trobes amb el teu doble, és com si la mort et saludés encarnada en el teu doble. Per tant, òbviament, més val no veure'l mai. D'aquesta manera, molts escriptors, tant alemanys com anglesos, americans, van agafar la figura del doble i la van fer servir en les seves obres sempre com a figura sinistra, com a figura inquietant, com a figura portadora de la mort. Per exemple, en Eta Hoffmann, no? Ernst Theodor Amadeus Hoffmann, que és un dels grans escriptors admirats per Dostoievski també, té unes quantes novel·les en què surten dobles, no? En què, per exemple, un personatge considera que el seu doble és el seu reflex al mirall. I sempre li fa companyia aquest doble, que és el seu reflex al mirall. Però en el moment en què decideix fer un pacte amb el diable, perquè necessita l'amor d'una noia i aquest amor no el podrà aconseguir si no és amb l'ajuda del diable, en aquest moment està disposat a tot. I què fa? Vendre-li al diable el seu reflex al mirall. És a dir, se separa del seu doble, d'aquella figura que sempre l'acompanya. I aquest pacte esdevé fatídic. O sigui, a partir d'aquell moment tot li va malament i fins i tot aquest amor de la noia que aconsegueix d'una manera momentània, al cap de poc desapareix també. I, o sigui, el moment de firmar aquest pacte amb el diable que implica separar-se del doble, en aquest cas Hoffmann també fa un ús creatiu, no?, del mite germànic. El que és dolent és separar-se del doble, no trobar-te'l. Però en qualsevol cas, el doble és una figura sinistra. També recordeu, no?, en Stevenson, la història del doctor Jekyll i Mr. Hyde, també és una figura doble, és el mateix personatge que és bo de dia i dolent de nit. I en el moment en què es desdobla,
també tota l'acció de la novel·la comença a avançar cap al desastre. Per tant, tornem a trobar-nos una figura del doble sinistre, inquietant i mortífera. En Maupassant, per exemple, també hi ha un conte molt famós que és L'Orla, que és també una mena d'al·lucinació que té un personatge que es veu a si mateix, al costat seu, a casa seva, i no pot deixar de sentir aquesta presència aliena al seu saló, que alhora és familiar, perquè és ell mateix que es veu a si mateix. Fins que arriba un punt que aquest altre jo cala foc a casa seva. Vull dir que els dobles normalment no porten res de bo. I són figures molt tenebroses en la literatura. El que fa Dostoievski és crear un personatge que té un doble i que tots dos són personatges divertits i a estones grotescos. És a dir, afegeix un punt de llum, un punt de comisme, un punt de diversió a la figura fosca del doble. Us explico breument de què va, no farem spoilers, òbviament. El protagonista d'aquesta novel·la és el senyor Golyadkin, és un funcionari petit que ocupa realment una posició molt baixa en la societat. A la societat russa del XIX hi havia 14 graus de funcionaris i, òbviament, tothom volia ascendir i hi havia una lluita bastant aferrissada entre els funcionaris que feien el que podien per ascendir i per grimpar. Llavors, aquest és un dels temes que trobem molt sovint amb Dostoievski, la vanitat dels petits funcionaris que no es conformen amb el que tenen i volen grimpar, i grimpen, a vegades a preus molt alts. Doncs el personatge central del doble, aquest senyor Golyadkin, és algú que efectivament aspira a ser més ric, a ser més important, a ser més aristòcrata del que és, i està disposat a enganyar qui sigui perquè els altres el pensin més important. Llavors, un bon dia descobreix que té un doble, es troba amb el seu doble pel carrer i l'endemà fins i tot veu que aquest doble és algú idèntic, físicament idèntic a ell mateix i que a més té el mateix nom que ell, que també es diu senyor Golyadkin, treballa a la mateixa oficina. Resulta que treballa a la mateixa oficina que ell i sembla que està més ben vist per les autoritats que no pas ell, el protagonista, perquè és algú molt trepa, per dir-ho ràpid, no? Algú que sap afalagar els superiors, algú que sap ser hipòcrita quan toca, algú que és molt més exitós a l'hora d'anar grimpant, no? D'anar pujant cada vegada més en l'escala jeràrquica. En canvi, ell, el protagonista, no és tan així. És més tímid, és més honest, té molta vanitat i moltes ambicions, però estan com mig reprimides. I llavors veu en l'altre, en el doble, els seus propis defectes exagerats, caricaturitzats, portats a l'absurd. I, curiosament, quan s'adona d'això, el que més el preocupa és saber quina instància superior ha autoritzat el seu doble a treballar a la mateixa oficina. És a dir, una qüestió purament burocràtica. Qui li ha donat permís a aquest senyor per treballar a la mateixa oficina que jo? Penseu que aquí tenim una prefiguració de Kafka. Si recordeu La metamorfosi, al principi, quan el protagonista, Gregor Samsa, s'adona que s'ha convertit en un insecte físicament, però encara té la ment d'una persona. I llavors, el que li fa més por, el que el preocupa més, no és haver-se convertit en insecte, sinó que arribarà tard a l'oficina. Això és el que el preocupa més. Vull dir que, d'alguna manera, una cosa que associem amb Kafka, que és aquesta esclavitud de l'home modern davant de la burocràcia, davant del poder, davant de les autoritats i la incapacitat que tots, en certa manera, compartim, no? D'enfrontar-nos a aquest poder i de rebel·lar-nos en contra del poder i de la burocràcia. Tot això ja ho trobem en forma germinal amb Dostoievski. En el doble trobem un personatge que ja és una versió petita del Gregor Samsa.
Llavors, aquesta obra té molts elements còmics. Per exemple, es diu que el senyor Golatkin és incapaç de fer un discurs ben fet, no? De lligar una frase amb la següent, sinó que parla d'una manera sempre molt entretallada, sempre fa servir paraules de tipus d'allò, o com qui diu, i no avança, no? S'encalla i no avança. Però el que és graciós és que fins i tot quan pensa, no? Quan no parla amb algú, sinó que parla sol, i el lector assisteix als seus pensaments, no? Dits en veu alta, el sent parlar sol, fins i tot quan pensa, també pensa d'una manera similar, no? Es diu, jo diria d'allò, ho entens? Com qui diu, no, no és això, en realitat no és que no d'allò. I és increïble, no? Que el pensament també participi de la mateixa estructura que el llenguatge i que la incapacitat de parlar bé afecti també el pensament. Vull dir, és lògic que sigui així, no? Té sentit. Però Dostoievski és el primer que converteix aquesta idea en realitat dins d'una novel·la. I és molt divertit assistir a aquests pensaments entretallats, no? Que semblen com frases que no avancen. I després hi ha un personatge còmic també, que és el criat del senyor Golatkin, que es diu Petrushka, que sempre el mira d'una manera suspicaç i en el moment en què veu que el seu amo té un doble, clar, encara més, no? És una raó de pes per desconfiar de l'amo. I li diu, senyor, vostè no és una persona honrada, perquè les persones honrades sempre van soles, van d'un en un, no van mai a parells. I és també absolutament inesperat i molt còmic que un criat que fins fa poc en aquesta novel·la era una persona submisa, que no s'atrevia a dir res al seu amo com acostumava a passar, de cop i volta s'atreveix a dir-li una cosa així i a més amb aquests termes, no? Que les persones honrades no van mai a parells. Bé, hi ha un munt d'elements divertits en el doble, no? També molt sovint quan el protagonista, el senyor Golatkin, veu el seu doble, en un primer moment, sobretot si el veu fora de l'oficina, si el veu, per exemple, en una taverna on ha entrat per dinar, no s'espera trobar-se allà el seu doble. Llavors mira i pensa que està veient un mirall, que està veient el seu propi reflex en el mirall i resulta que no, que està veient la porta de la taverna amb el doble que acaba d'entrar. I aquest detall, que és molt al·lucinat i una mica psicòtic, però molt divertit alhora i molt cinematogràfic, aquest detall surt unes quantes vegades. Un personatge que confon una porta amb un mirall. I després també hi ha un joc constant de la ironia del narrador que intenta explicar la relació complexa entre el senyor Golatkin i el seu doble, perquè el doble, com que és un adulador professional, no només adula els superiors a l'oficina, sinó que també vol adular tota l'estona el senyor Golatkin. I llavors el narrador ens va dient tota l'estona i van partir tan amics, i es van separar sent enemics mortals, i van tornar a ser amics. Ens mareja constantment entre l'amistat i l'enemistat dels dos personatges, amb una picardia autènticament diabòlica. Bé, no us explicaré l'argument complet de la història, eh? Us animo a llegir-la. I aquí tenim una de les primeres manifestacions de l'humor, la ironia, el sarcasme, la picardia dostoievskiana. També us trobareu una escena, és que clar, ho tinc molt fresc i no puc deixar de parlar-ne, eh? Ja m'ho perdonareu, és de formació professional. Hi ha una escena absolutament divertidíssima quan el senyor Golatkin entra en una taverna perquè té gana i demana una empanada, perquè té els diners justos per comprar-se una empanada. Però llavors entra el seu doble i comença a demanar més empanades i s'encruspeix 14. I mentrestant li va parlant el senyor Golatkin de dones, de senyores apetitoses. Diu, et presentaré unes senyores molt apetitoses. I li va pintant una escena meravellosa que tindrà lloc en un futur pròxim quan ell, el senyor Golatkin,
conegui aquestes senyores apetitoses que li presentarà el seu doble. I el senyor Gradkin queda embadalit, es deixa enredar i en un moment donat s'adona que el seu doble ha desaparegut i s'ha cruspit 14 empanades i el cambrer li demana a ell que pagui el compte. I el cambrer no se n'ha adonat que hi havia dos senyors Golatskins. Ell només n'ha vist un. I tota l'estona hi ha el dubte de si dins d'aquesta narració hem d'entendre que hi ha un pla fantàstic, no? Que és una narració que barreja elements realistes, com és un funcionari que treballa en una oficina, i elements fantàstics, com és aquest personatge del doble, si hem d'entendre que el doble és una figura fantàstica enmig d'una narració realista, o si hem d'entendre que el senyor Golatkin està boig, s'ha tornat boig, i el doble és una al·lucinació seva. Aquest dubte ens persegueix durant tota la lectura de l'obra. Sigui com sigui, els elements còmics són constants en aquesta obra. Bé, doncs, què més? Us recomano també una altra obra, potser menys coneguda, perquè no és una novel·la, però que és interessantíssima, que podeu trobar amb, fins i tot amb dues edicions en castellà, que es diu Diari de l'escriptor, Diari de l'escriptor o Diari d'un escriptor, que és una obra més aviat periodística o assagística de Dostoievski. Era una revista mensual que ell mateix editava, publicava i que feia servir per parlar amb els seus lectors d'arreu de Rússia sobre temes literaris, polítics, històrics, etc. Això en els anys 1876-77 i també 1880-1881, en aquestes franges, ell durant cada mes editava una revista gruixuda on ell mateix parlava de temes que els seus lectors els preocupaven, no? O sigui, els seus lectors li escrivien cartes, li demanaven ara expliqui'ns què pensa de la guerra de Crimea. Llavors ell parlava, no? Feia un assaig sobre això. Òbviament no només feia assajos a la carta, sinó que sovint parlava de temes que li interessaven a ell, no? Però tenia un públic multitudinari, tenia un públic immens a tota Rússia i se sentia molt llegit i molt admirat gràcies a aquesta revista, no? És un fet únic en la història de la literatura, si penseu. No sé si coneixeu cap altre escriptor que fos alhora editor d'una revista pròpia, únic autor d'una revista i que establís aquest diàleg amb tots els seus lectors d'arreu del país a través d'una revista. Vull dir que és un fet únic en la història de la literatura i del periodisme, però a més és un llibre molt interessant, que ens dona moltes idees sobre l'època de Dostoievski, sobre la societat en la qual vivia i sobre les seves idees, òbviament. És curiós que també en molts articles, no, d'aquesta revista trobem un Dostoievski molt patriota, un Dostoievski que està convençut que Rússia és un poble portador de Déu, que té una missió sagrada, i alhora, en altres articles, trobem un Dostoievski diferent, un Dostoievski molt irònic i crític amb els seus propis compatriotes, amb els trets més desagradables del caràcter rus. Fixeu-vos que, a més, ell no parla gairebé mai de l'ànima russa. Aquest cliché de l'ànima russa s'atribueix sovint a Dostoievski, però ell parla del caràcter rus. L'ànima russa em sembla que apareix només un cop amb un assaig sobre Pushkin, però el que ell normalment diu és el caràcter rus. Llavors, jo us volia llegir un fragment del Diari de l'escriptor. Perquè veieu això que us dic, no? El Dostoievski crític amb el caràcter rus, no? Us cito una traducció castellana que va sortir a l'editorial Pàgines d'Espuma, que diu: el viaje de San Petersburgo a Berlín en tren dura mucho, casi dos días. Por eso llevé conmigo, por si acaso, dos folletos y varios diarios. Justamente por si acaso, porque me da miedo quedarme entre la muchedumbre de intelectuales rusos desconocidos. Y eso me pasa por doquier, en un vagón, en un barco o en una reunión cualquiera. Confieso que es una debilidad que puedo atribuir a la falta de confianza en mí mismo. En el extranjero, entre la multitud de gente extraña, me siento mejor. Cada uno sigue directamente su camino, mientras que el ruso va mirando alrededor. ¿Qué van a decir de mí? Aunque parece firme e inmutable, no hay persona más vacilante e insegura de sí misma.
Si un ruso desconocido entabla con usted una conversación, lo hace de manera sumamente confidencial y amistosa, pero desde la primera palabra usted siente en él una profunda incredulidad y hasta una escondida y recelosa irritación que pueden salir fuera en cualquier momento, con palabras hirientes, incluso groseras, a pesar de toda su educación y, lo más importante, sin ningún motivo. Parece que cada uno quiere vengar su insignificancia en alguien. Y, entre tanto, es posible que no sea nada insignificante o que sea todo lo contrario. Ja ens trobem aquí el Dostoievski enrevessat, no? Que dona mil voltes a qualsevol fenomen. No hay persona dispuesta a repetir con más frecuencia que el hombre ruso. ¿Qué me importa lo que digan de mí? O me tienen sin cuidado, todos ellos y su opinión. Y al mismo tiempo, no hay persona que más miedo tenga, que más tiemble ante la opinión pública, ante lo que de él se dirá o se pensará, que el hombre ruso. Eso proviene de la profundamente recóndita falta de respeto a sí mismo, que se une a su inmensa presunción y vanidad. No está malament, ¿no? Com a radiografia del caràcter rus, d'algun tret específic del caràcter rus. Y diu després, es especialmente pesado encontrarse del extranjero con un ruso desconocido cara a cara, de modo que sea imposible esquivarlo en caso de algún contratiempo, por ejemplo, la de quedarse encerrado junto a él en un vagón. Y entre tanto, él os dice, es tan agradable encontrar un compatriota en un país extranjero. La conversación empieza justo con esa frase. Al enterarse de que usted es ruso, su compatriota empezará con, ¿es usted ruso? ¡Qué agradable es encontrar en el extranjero a un compatriota! Yo también estoy aquí. Y acto seguido empieza a desahogarse en tono amistoso, casi fraternal, el adecuado para cuando dos compatriotas se encuentran y se dan un abrazo en el extranjero. Pero no se deje engañar por el tono. El compatriota, aunque esté sonriendo, ya lo mira con sospecha. Usted lo nota en sus ojos, en sus zalamerías, en su alargar dulcemente las palabras. Le está examinando y seguramente ya le tiene miedo, ya le entran ganas de mentir. Es que no puede por menos de mirarlo a usted con recelo, ni de mentir, justo porque usted también es ruso y lo está comparando sin querer consigo mismo. Y tal vez porque usted lo merece de verdad. Bueno, y així segueix. Després hi ha un últim trosset, no?, que és fantàstic. Diu, enseguida se apresura a informarle de que acaba de encontrar a un fulano o acaba de oír decir a un mengano cualquier cosa. Fulano y mengano son personas famosas o conocidas entre los rusos. Mencionándolo en un tono más familiar y ameno, no como a un buen conocido suyo, sino también de usted. Por supuesto, usted está al tanto de que el pobrecito está andando por aquí de una celebridad médica a otra, que le mandan a las aguas y se encuentra totalmente abatido. ¿Lo conoce usted? Claro, una pregunta capciosa. Si usted contesta que no lo conoce en absoluto, el compatriota enseguida encontrará un motivo para ofenderse. ¿Acaso has creído que yo quería hacer ostentación de mi conocimiento con una persona famosa? Usted ya está leyendo esa pregunta en sus ojos y tal vez ha sido justamente eso. Y si usted contesta que no conoce, perdón, si usted contesta que conoce a aquella persona, puede ofenderse aún más. Esta vez no sé por qué, la verdad. I així anar fent. És molt divertit. Bueno, aquest fragment potser s'ha fet una mica llarg, no? Però era perquè veiéssiu la retòrica que gasta el diari a l'escriptor. I al final diu que en realitat el millor és portar moltes lectures per poder-te escudar, per poder-te protegir davant d'un rus, no? Si tens un diari a la mà, fas veure que estàs llegint el diari, que estàs molt absort en la lectura del diari i no has de donar conversa a aquest rus pesat que tens davant teu. Bueno, doncs bé, en el diari de l'escriptor, que us recomano, trobareu molts moments d'aquesta mena, on la seva ironia fina i el seu sentit crític es manifesten d'una manera molt, molt brillant i molt precisa. A més, en les seves grans novel·les, ara tornem a les novel·les, hi ha molts personatges secundaris que actuen com a bufons, com a pallassos, també per fer de contrapunt, per contrarrestar els personatges més dramàtics.
Hi ha una novel·la, fins i tot, en què el personatge central és una mena de pallasso. És una novel·la que es diu Stepanchikovo i els seus habitants. Stepanchikovo és el nom d'un poble i els seus habitants doncs, són la gent que viu en aquest poble, però bàsicament són els habitants d'una casa on transcorre l'acció de la novel·la. És una novel·la que us recomano també fervorosament. Jo l'he rellegit fa poc i m'ha fet riure moltíssim. L'han reeditat fa poc amb traducció de l'Andreu Nin. Stepanchikovo i els seus habitants, publicada el 1859. El personatge central d'aquesta novel·la es diu Fomà i és una mena de pallasso. De fet, la primera vegada que apareix a la novel·la és perquè està al servei d'un senyor important, un terratinent que està avorrit a casa seva i sobretot necessita algú que l'ajudi a llegir perquè li està fallant la vista i necessita un lector que li llegeixi en veu alta diaris i llibres i contracta aquest tal Fomà, que en aquell moment és un no ningú. És simplement algú que necessita feina. I a poc es converteix no només en el lector d'aquest terratinent, sinó també en el seu bufó personal. És a dir, que quan el senyor terratinent s'avorreix, li diu al Fomà, ara imita com fa una gallina. I el Fomà, amb molta traça, jo no ho sé fer, ja us ho dic d'entrada, ell imita el so de la gallina. I ara fes la vaca, i ara fes l'oca. I es converteix en el bufó del terratinent en qüestió. En el moment en què el terratinent es mor, ja no hi ha ningú, ja no hi ha cap home a la casa, perquè la que queda és la vídua del terratinent, que és una dona molt feble, molt submisa, que necessita un home que mani. Llavors aquest bufó, el Fomà, que és un home molt ambiciós i molt vanitós i amb ganes de tenir poder, es converteix en l'amo de la casa. Sotmet a la vídua del seu antic amo, per dir-ho així, i sotmet a tots els personatges que viuen en aquesta casa. Qui més viu en aquesta casa? Doncs el fill de la vídua i alguns familiars més, que no sabem exactament quina relació de parentiu tenen amb ells, però sabem que són família i estan allà, i molts personatges així mig misteriosos que Dostoievski diu que són paràsits. I no ens dona més explicacions. Són paràsits. Això també és una constant en les seves novel·les. En L'idiota, per exemple, encara en trobarem més. De gent que viuen a casa d'algú, no se sap ben bé amb quin dret, i s'estan allà perquè s'aprofiten de la bondat, la generositat excessiva dels anfitrions. Llavors, aquest Fomà, el protagonista, és molt enginyós a l'hora de manipular i sotmetre tothom en aquesta casa, inclosos els criats. No? Els criats no els deixa en pau, sinó que també els vol canviar, els vol perfeccionar a tots. Està convençut que és una mena de messies que ha vingut en aquesta casa per canviar tothom. I a un pobre criat, un pobre noi analfabet, li pregunta, bueno, tu, què has somiat avui? I el pobre noi li diu, bé, he somiat amb un bou. Clar, perquè treballa al camp i és normal que somiï, no?, amb les coses que es troben al dia a dia. I el Fomà el renya d'una manera molt, molt virulenta. Li diu, com pot ser que somiïs amb un bou? És un somni molt primitiu, és molt poc refinat. Tu hauries de somiar amb un saló elegant, ple de dames, molt ben vestides i coquetes. Torna al llit i comença a somiar de nou. I avisa'm quan somiïs una cosa que valgui la pena. I el tortura fins que el pobre noi li falta poc per perdre la raó, perdre el seny, per culpa d'aquest tirà. I a més, té un cognom, aquest noi, que el criat. No, perdoneu, no és aquest, un altre. Encara hi ha un altre criat al qual tortura aquest malparit del Fomà. Un lacai que es diu Vidoplyasov, que és un cognom que en rus realment no vol dir res, però agafa l'arrel de la paraula plesaig, que vol dir ballar. O sigui que en l'arrel d'aquest cognom hi ha la paraula ballar. I aquest lacai
és vanitós igual que el Fomà i té una, aquest lacai, a diferència de l'altre pobre noi, sí que sap llegir i escriure i escriu poesia. I el Fomà vol fomentar aquesta vanitat seva, el vol convèncer que la seva poesia és bona quan en realitat no val res, però el que vol és trobar un còmplice en la seva immensa vanitat. I li diu, tu amb aquest cognom tan estrany que no vol dir res, no triomfaràs mai. Has de publicar els teus poemes però amb un pseudònim que valgui la pena, amb un pseudònim que soni bé. Llavors el pobre lacai, en lloc de fer les seves obligacions de lacai, ho deixa tot i comença a passar hores i hores inventant-se un pseudònim. Un pseudònim prou sonor i prou poètic. Per exemple, ell es diu Grigori i s'inventa el cognom Tulipanov. Grigori Tulipanov. I llavors un altre criat que se'n fot d'ell i de les seves pretensions s'inventa una rima ridícula amb aquest pseudònim, no? Li diu Grigori Tulipanov, Grigori Shinushanov. Bueno, penseu que són adaptacions que faig jo. Tot això passa en una novel·la russa i passa en rus. Jo ara he fet una adaptació d'aquests cognoms en català perquè us feu una idea. Llavors el pobre lacai se sent escarnit i humiliat i s'ha de trobar un altre pseudònim. S'inventa Grigori Fidel. Llavors un altre lacai se'n fot d'ell i diu Grigori Fidel només té un pèl. I clar, resulta que qualsevol d'aquests cognoms tan bonics i poètics que s'inventa el lacai és molt fàcil de ridiculitzar, de caricaturitzar. Sempre hi haurà un altre lacai que s'inventi una rima ridícula i ofensiva amb aquest pseudònim. Llavors, tota la vida d'aquest pobre noi acaba convertida en un infern perquè està obsessionat amb la idea de publicar els seus versos, amb el pròleg del malparit del Fomà, i en aquest pròleg el Fomà vol escriure que si no fos per ell, aquest noi no hauria descobert mai la seva veritable vocació. I el lacai està convençut que això és així. Vull dir que és un personatge, el Fomà, que hipnotitza tothom, que fa que tothom es cregui realment que el millor que tenen ho tenen gràcies a ell, que és ell que sap treure el millor de cada persona. Fins i tot d'un lacai que en principi havia de limitar-se a servir i prou. Però ell vol despertar la vanitat, l'ambició, el rancor en tothom. I ho aconsegueix. Però sobretot aconsegueix que tothom l'obeeixi. Però ho fa d'una manera tan còmica, divertida, grotesca i absurda que nosaltres com a lectors ho llegim i pensem com pot ser que els altres no se n'adonin, que és un malparit que els té esclavitzats, hipnotitzats a tots, però Dostoievski té el poder de crear un personatge realment convincent, algú que té una mena d'encant personal però que és negatiu, no? Un encant personal que té conseqüències negatives i que destrueix tot el que hi ha al seu voltant. No és un personatge extraordinari que a vegades sembla tret d'una novel·la picaresca i a vegades sembla realment com una mena que té el poder de fascinació que podien tenir els grans dictadors del segle XX, no? Sembla que prefiguri, no? L'encant negatiu que podia tenir, no sé, per dir alguna cosa, un Mussolini. Doncs bé, Dostoievski és el primer escriptor que crea una novel·la protagonitzada per una mena de pallasso o bufó que té el poder de sotmetre tothom al seu voltant i fer que ningú s'adoni que és un pallasso i és un bufó, sinó que tothom es prengui seriosament qualsevol dels seus capricis. És un personatge també únic en la literatura. A més, aquí hi ha un tema que no és gens còmic, però que és molt important per entendre Dostoievski, que és el tema de les humiliacions. D'aquest Fomà es diu al principi de tot que al principi de la seva carrera era un home pobre, era un home que no tenia res i que molta gent l'havia humiliat. Llavors ell estava tan dolgut per aquestes humiliacions que havia sofert que considerava que amb això ja havia guanyat el dret a humiliar els altres. És a dir, aquesta capacitat que va desenvolupar
d'humiliar els altres i fer que els altres ho acceptessin i fins i tot ho visquessin com un privilegi i com un plaer, aquesta capacitat és conseqüència de la seva experiència tràgica i traumàtica, no? Que diríem avui dia, d'haver estat humiliat ell. I trobarem en moltes novel·les dostoievskianes, pràcticament en totes les grans novel·les, trobarem el tema de la humiliació i personatges que són humiliats i es complauen en això i troben una mena de plaer pervers, una mena de plaer sadomasoquista en el fet de ser humiliats. Sobretot quan consideren que la persona que els humilia hi té dret, no? Perquè quan són humiliats per algú que consideren superior a ells, doncs consideren que ja és el que toca. Tots aquests funcionaris petits que trobarem molt sovint amb l'obra d'Ostoyevski tenen una moral d'esclaus, diguéssim, no? I consideren que els seus superiors estan autoritzats a humiliar-los. Però també trobarem humiliacions en relacions amoroses, també en l'idiota, sobretot, o en els germans Karamazov. Però molt sovint la manera de narrar la humiliació que té Dostoievski és una manera plena d'elements còmics o tragicòmics. Bé, fixeu-vos que fins i tot en el llibre potser més tenebrós i tràgic de Dostoievski, que és A punts de la casa morta, o A punts de la casa, de la casa dels morts, que és aquella novel·la que ell fa sobre l'experiència d'haver estat presidiari a Sibèria. Fins i tot en aquesta novel·la, que és bastant autobiogràfica i que explica doncs, experiències molt doloroses, no?, de presidiari, hi ha elements còmics o tragicòmics. Quan parla, per exemple, d'un pres que va conèixer allà, un noi jove que sembla molt, molt simpàtic, molt alegre, molt normal, i quan el protagonista, el narrador, li pregunta «Bueno, i tu, per què estàs aquí?», el noi li diu «Bé, és que vaig matar el meu pare», i en parla com si res. Clar, el narrador es queda perplex davant d'aquesta confessió, li demana més detalls i el noi, amb una alegria incomprensible, diu «Sí, sí, el meu pare tenia una salut de ferro fins que va morir». Clar, què passa aquí, no? És possible un cinisme tan gran? O és una mena de tara en la ment d'aquest noi? No? És que està boig i per això parla d'aquesta manera? Vull dir, a partir d'aquí comença una reflexió implícita sobre la bogeria, no? La bogeria és un altre tema constant amb Dostoievski, però aquesta reflexió sobre la bogeria comença amb una mena d'anècdota còmica o tragicòmica, o còmica i macabra alhora. No? I també parla amb una mena d'ironia amarga o amb una mena de sarcasme curiós, no? Agredolç, parla dels molts militars que estaven allà de vigilants i que havien de posar ordre entre els presos i que n'hi havia un, clar, els maltractaven, òbviament, no? N'hi havia un tinent coronel, que despertava de nit els presoners que dormien sobre el costat dret i els obligava a girar-se i els pagava perquè es giressin. I llavors, quan algú li va preguntar «I per què ens fas això?», el tinent coronel es va enfadar moltíssim i després de castigar-lo encara més, amb més pallisses, en aquest pobre pres que havia tingut aquesta curiositat indecent, li va dir «És perquè Jesucrist dormia sobre el costat esquerre». Clar, una explicació absolutament absurda, però a partir d'aquell moment ja ningú va gosar preguntar res. I les descripcions de tota mena d'humiliacions, precisament, a les quals els militars que manen en aquesta presó de Sibèria, totes les humiliacions a les quals els militars que manen sotmeten els pobres presos, aquestes descripcions sempre tenen un punt d'ironia. No? Per exemple, també es parla d'un altre, un altre militar, un coronel, em sembla, que estava molt, molt aficionat també als càstigs corporals, a clavar pallisses als presos, però no ho podia fer d'una manera prosaica.
tenia ànima de poeta, diu el protagonista, no? Diu el narrador de Dostoievski, tenia ànima de poeta. I en què es manifestava aquesta ànima de poeta? Doncs que quan volia castigar un presoner l'obligava a recitar de memòria un poema pietós, que acabava amb un vers que deia «Tot el que mana el Senyor va a missa». I després d'aquest vers, que acaba amb missa, el coronel feia un altre vers que deia «I ara clavem-li una pallissa». Clar, que fa riure, no?, de tan absurd i cínic que és. Però clar, després, efectivament, seguia una pallissa. O sigui que, en realitat, ens hauria de fer plorar. Però alhora ens fa riure, també. No? El riure que ens susciten aquestes petites històries que trobem als apunts de la Casa Morta és un riure, a vegades, de desconcert. No? Però no deixa de ser un riure. Per tant, crec que ens podem quedar amb la idea, en aquest punt, no?, que Dostoievski, tot i que és un gran mestre del drama i un gran sacsejador de les ànimes humanes, però a vegades també no només sap fer plorar, sinó que també sap fer riure, encara que sigui a vegades d'una manera amarga. I després l'apofeosi d'aquesta cosa dels bufons, que dèiem abans, no?, dels personatges que actuen com a bufons per contrarrestar, per contrapesar els personatges més sòlids i més tràgics i més intensos, l'apofeosi d'això la trobem en L'idiota, que és una novel·la absolutament extraordinària, que ara fa molt que la van traduir al català i caldria tornar-la a traduir, però de moment disposeu d'unes quantes traduccions castellanes. Doncs en L'idiota hi ha molts personatges que bàsicament el que fan és explicar històries rares, absurdes, divertides, estranyes als altres personatges per entretenir-los. Per exemple, es parla d'un tal Lebedev, que és un funcionari d'uns 40 anys, no? Només se'n diu d'ell que és un funcionari d'uns 40 anys, mal vestit, que té el nas vermell de tant beure. Això és l'únic que sabem d'ell. I després ens arriben notícies de les històries que ell explica de la seva vida. I què explica aquest bon senyor? Doncs ell diu, afirma, que va estar a la campanya de Napoleó, va lluitar contra Napoleó el 1812, i que en una batalla va perdre una cama. I que va decidir enterrar aquesta cama en un cementiri molt famós de Moscou. I que va fer construir tot un mausoleu per la seva cama, on posava, doncs, una inscripció molt solemne. Aquí geu la cama del secretari col·legiat Lebedev, que és el secretari col·legiat és el rang que té ell en la jerarquia dels funcionaris russos del XIX. I al costat d'aquesta inscripció encara hi havia uns versos que deien «Dormiu, dormiu en pau, o dolces cendres, fins al matí de la resurrecció». Imagineu-vos, això és a la làpida de la cama d'aquest senyor. I que, a més, va encarregar una missa anual per la cama difunta. I cada any assistia puntualment a la missa en qüestió. Clar, tot això, aquesta història del tal Lebedev, l'explica en L'idiota un altre personatge, un general, que està indignat perquè diu «És que jo crec que s'ho ha inventat tot, perquè, clar, jo l'he vist i té les dues cames». Llavors algú altre li replica «No, no, senyor general, no és així. Una de les cames del senyor Lebedev és artificial, és una cama de fusta. Però li va molt bé, perquè diu que pot ballar». I tot amb aquesta cama. I a més, l'important és que tot el temps que ha estat casat, la seva dona no s'ha adonat que té una cama de fusta. Amb la qual cosa, bueno, és un final feliç, de la qüestió, de la història d'aquest personatge. Bé, i després, finalment, en la gran novel·la de Dostoievski, la que jo considero la millor, i no estic sola en això, no? Hi ha molta gent que considera que la gran obra mestra de Dostoievski són els germans Karamazov, la seva última novel·la, la novel·la més rica, la novel·la més polifònica, la novel·la més global, no? Que realment és en Germans Karamazov, com en Guerra i Pau, et pots trobar
de tot. O sigui, qualsevol situació vital, qualsevol tipus de relació humana, la pots trobar sota una forma o una altra en els germans Karamazov. Doncs, en els germans Karamazov trobem moltíssims elements d'humor, que alguns perden una mica en la traducció, però els podem intuir. Jo us recomano sobretot la traducció de Joan Sales, a Club Editor va sortir fa un pocs anys la traducció de Joan Sales, revisada per Arnau Barrios, que és un magnífic traductor d'ara, que va retocar una mica la traducció d'en Sales, li va treure els errors de comprensió que tenia, perquè en Sales no traduïa del rus. El Sales feia servir altres traduccions, la francesa, l'italiana, l'alemanya, i a partir d'aquí va fer la seva traducció catalana, que encara que sigui indirecta, funciona molt bé, perquè té el rigor i el vigor de l'original rus. Bé, doncs en aquesta novel·la, per exemple, hi ha coses que a un lector rus li fan riure moltíssim quan surten polonesos, per exemple, polonesos que no saben parlar bé el rus i que el destrossen totalment. Dostoievski, tot i ser un gran escriptor i una gran persona, era un home del seu temps i tenia algunes debilitats, com ara que no li agradaven els jueus i no li agradaven tampoc els polonesos. Els considerava com a invasors, no, de Rússia, i aprofitava qualsevol ocasió per ficar-se amb ells. A vegades d'una manera subtil i a vegades d'una manera grollera. En els germans Karamazov hi ha una escena còmica, realment d'un humor groller, en què apareix un dels personatges femenins més importants, que és la Grushenka, és una dona seductora, és seductora per definició, o sigui, la seva gran missió al món és seduir els homes i destrossar-los i les vides. Una missió honorable. Doncs aquesta dona té sempre l'obsessió que el primer home amb el qual va tenir una relació era un polonès que li va prometre que es casaria amb ella i es va fer fonedís, com sol passar també. Però ella té el somni que aquest home un dia o altre tornarà i es casarà amb ella i se l'emportarà, vés a saber on, però se l'emportarà. Llavors arriba un moment que efectivament aquest primer nòvio polonès torna a la seva vida i ella en un primer moment s'emociona i està disposada a deixar-ho tot, deixar tots els homes que ha esclavitzat mentrestant per anar-se'n amb el polonès, però descobreix que aquest polonès, que abans, en aquella època, quan la va seduir, sabia parlar molt bé el rus i sabia fer, bueno, també dirigir-li piropos meravellosos en rus, però ha passat el temps, ell s'ha estat tot aquest temps a Polònia i ha oblidat bastant el rus. I ja no el parla bé i parla una barreja infecta de rus i polonès. Bueno, clar, amb què ho podríem comparar, no? Com si aquí algú parlés una barreja de, no sé, de català i portuguès, per dir-ho així, o de català i francès, perquè entre les llengües eslaves en realitat hi ha una diferència bastant més gran que entre les llengües romàniques. Per tant, és barrejar llengües que en realitat no s'assemblen tant. I llavors la Grushenka de seguida diu no, aquest home no sé per què he somiat amb ell durant tants anys, fora, s'ha tornat un polonès detestable, és ridícul, no sap parlar bé el rus, per què hi vull jo un home que no sap parlar bé el rus? I clar, en l'original realment la manera de parlar d'aquest home és absolutament còmica perquè no sap fer una frase ben feta. I clar, això en traducció, bueno, en Sales va fer el que va poder i s'intueix que ha deixat de ser aquest polonès, ha deixat de ser una figura atractiva perquè la seva eloqüència s'ha anat en orris. A part d'això, hi ha un personatge que es presenta d'una manera absolutament còmica i és molt inesperat que es presenti així, que és el personatge del diable. No sé si heu llegit els germans Karamazov, si no els heu llegit, feu-ho quan pugueu, no us en penedireu. Si ja els heu llegit, recordareu que un dels germans, l'Ivan, se li apareix el diable. Llavors, quan se li apareix el diable, nosaltres els lectors esperem també una cosa sinistra, inquietant, però ens trobem amb una descripció absolutament inesperada i desconcertant. Quan parla del diable, que apareix
que apareix a l'habitació de l'Ivan, al saló de casa seva, i diu: era un senyor, o més aviat una mena de gentleman rus, qui frisé la cinquantaine, com diuen els francesos, no? O sigui, que estava, tenia pels vols dels 50 anys, amb el cabell grisenc, llarg i espès, la barba en punta. Duia una levita castanya, evidentment feta per un bon sastre, però ja usada, potser de 3 anys, i del tot passada de moda. Fins al punt que cap dels mundans adinerats ja no em portava d'aquesta mena. La camisa i l'ample xalina denotaven el gentleman chic, però la camisa, vista de prop, es veia bruta i la xalina molt gastada per l'ús. El pantaló de quadros li esqueia, però era massa clar i massa cenit, com ara ja no se'n duen. Igualment el seu barret de feltre blanc, que no esqueia a la temporada. En poques paraules, el seu aspecte era el d'algú que a la vegada fos molt senyor i passés angúnies econòmiques. El diable, eh? El gentleman semblava un d'aquells antics hisendats pròspers en temps del servatge. Segurament hauria alternat amb la bona societat, hauria tingut relacions que potser encara conservava, però a poc, empobrit per les dissipacions de la joventut, s'havia tornat una mena de paràsit de bona companyia, rebut pels seus antics coneguts a causa del seu caràcter adaptable i a títol d'home com cal, que pot ser admès a taula en tota ocasió, si bé sempre en lloc modest. Aquests paràsits de bon geni que saben contar històries i jugar una partida de cartes i que refusen en rodó qualsevol feina que els ofereixin, generalment són viudos o concos. De vegades tenen fills, sempre educats lluny, a casa d'alguna tia, de qui el gentleman no parla gairebé mai en bona companyia, com si s'avergonís de tal parentiu. Acaben desavesant-se dels seus fills, que li escriuen molt de tant en tant pel seu sant o per Nadal unes cartes de felicitació a les quals, de vegades, fins i tot respon. La fesomia d'aquell hoste inesperat no era bonassa, sinó més aviat afable, disposada a adoptar l'expressió amable que convingués segons les circumstàncies. L'hoste esperava, com un paràsit que acaba de sortir de l'habitació del pis de dalt que li han reservat, a l'hora del te, per fer companyia a l'amo de la casa, però que calla, ja que aquest està capficat amb les seves reflexions, a punt, de totes maneres, per sostenir una amable xerrameca, així que l'amo li inciti. Penseu que tot això és el dimoni, és el diable, però també està convertit en una mena d'aristòcrata arruïnat, no? I que s'ha convertit en un paràsit. I això, si heu llegit El mestre i Margarita, de Bulgakov, no? Una altra gran novel·la, una de les grans novel·les del segle XX, aquesta mena de dimoni, que és alhora un paràsit, algú que envaeix la casa dels altres, que sembla empobrit i que no sap ben bé què vol dels altres, aquesta mena de dimoni també apareix en El mestre i Margarita. És a dir, la idea de dimoni que té Bulgakov i que plasma en aquesta gran novel·la és d'autora del dimoni de Dostoyevsky. No? Aquesta imatge picaresca del dimoni en la literatura russa neix als germans Karamazov i després es consolida en El mestre i Margarita i després encara sortirà en moltes altres novel·les. Bé, una última cosa que us volia explicar és que Dostoyevsky va tenir 4 fills i 2 dels fills que van arribar, o sigui, dels 4, 2 van arribar a l'edat adulta. D'aquests 2 fills, la filla, que es deia Lubov, però que signava Eme, perquè Lubov en rus vol dir amor, però a ella no li agrava gaire el seu nom en rus i preferia escriure'l en francès, Eme. No amor, sinó estimada. No? Doncs aquesta filla de Dostoyevsky va heretar el seu talent literari i va heretar també el sentit de l'humor del pare. Va escriure unes memòries sobre Dostoyevsky que podeu trobar també amb traducció castellana, Dostoyevsky por su hija, o Vida de Dostoyevsky por su hija, que té alguns moments divertidíssims. Per exemple, quan explica
com treballaven junts el seu pare i la seva mare. La seva mare, la segona dona de Dostoyevsky, era estenògrafa i ajudava Dostoyevsky a passar net els seus escrits. És a dir, Dostoyevsky treballava de nit, feia esborranys dels capítols següents de les seves novel·les i al matí, quan es despertava la seva dona, treballaven junts. Ell li dictava el que havia escrit durant la nit i ella ho apuntava. Estenografiava i després ho passava a net i ho enviava a l'editor. Tot això ho feia la dona. I la filla explica com era aquesta feina conjunta. Diu, de tant en tant, després de dictar una llarga estona, el meu pare feia una pausa i preguntava a la mare què en pensava de tot el que havia escrit. La mare s'abstenia de criticar-lo. Els crítics malvats dels diaris ja el farien prou. I la mare no volia afegir llenya al foc. Tot i així, perquè la seva conformitat no semblés massa monòtona al pare, s'atrevia a discutir-li detalls irrellevants. Si la protagonista d'una novel·la anava vestida de blau, la mare la vestia de rosa. Si un armari estava col·locat a la banda dreta de l'habitació, la mare el posava a l'esquerra. A vegades canviava de forma el barret d'un personatge o li tallava la barba. Dostoyevsky acceptava aquests canvis amb molt de gust i es pensava ingenuament que així complaïa la seva dona. Era tan honrat que la mera idea que algú pogués enganyar-lo no se li acudia mai. Ell només enganyava un cop l'any, el Dia dels Innocents. El Dia dels Innocents a Rússia és l'1 d'abril, igual que als Estats Units, i és, a més, el dia que va néixer Gogol, també un altre gran escriptor rus molt admirat per Dostoyevsky. I aquí podem tornar al principi, no? Les grans influències de Dostoyevsky i els seus grans mestres de l'humor són Shakespeare i Gogol. Per tant, jo us animo a que, òbviament, llegiu Dostoyevsky, però que també llegiu els seus mestres, que llegiu Shakespeare, que llegiu Gogol, i que trobeu en les seves narracions, en les seves obres teatrals, en tota la seva escriptura, moments dramàtics i moments d'humor, no? Que trobeu aquests dos sentits, el sentit de l'humor i el sentit del drama, sense els quals un gran escriptor no pot funcionar. O això és el que penso jo. Moltes gràcies. Si voleu preguntar alguna cosa, endavant. Sí, hi ha algú que... Aquest senyor, sí. Ah, val, sí, sí. Sí, sí. Aquest humor que no es podria fer amb la seva obra, que podríem dir que està més basat en la part que és més del sud, sí. Més que de la ridiculització de la pobresa, podríem dir que és l'humor rus, o és més aviat d'aquest? O sigui, la pregunta és si el seu humor que té a veure amb l'absurd és un humor rus o és un humor típicament seu, no? Propi d'ell. Bé, no ho sé, és una pregunta complexa, interessant. Jo crec que té a veure, precisament el que deia fa un moment, té a veure més aviat amb l'humor de Gogol, que és un humor ucraïnès. Potser més Gogol ve de la tradició ucraïnesa, ell escriu sempre en rus, però és ucraïnès de naixement i agafa molts elements de la seva tradició de naixement, no? Llavors, dins del folklore ucraïnès hi ha molts elements còmics que no hi són en el folklore rus, que és més aviat més sinistre i més inquietant. Llavors podria ser
que l'humor de Dostoyevsky tingués unes arrels ucraïneses a través de Gogol, no? Jo crec que després tots els, curiosament, els grans humoristes en la literatura russa que ens trobarem, tots tenen alguna vinculació amb Ucraïna, perquè Bulgakov és nascut a Kiev, no? A la capital d'Ucraïna. També és un gran mestre de l'humor i també té aquestes arrels que encara que no es manifestin d'una manera explícita en la seva obra, però hi són també. Per tant, jo crec que els grans humoristes russos, en qualsevol cas, venen del sud i molt sovint de la regió aquella d'Ucraïna. Alguna pregunta més? Ho deixem aquí, si et sembla, Xenia? Sí, cap problema. Moltes gràcies.